Hi havia una vegada, en el regne del Mat el Gran... Què passa? No heu vist mai un gripau de color blau? No? Ai, jo abans era un príncep i ara me toca ser un gripau blau. Apa, que disfruteu de la història de la llebreta i el regne del Mat el Gran. La veritat que no hi ha ningú que no digui un petó. Quina verdura més maca que tinc! Ai, segur que quan la porti al mercat em donaran un munt de diners. Sento l'olor a pastanagues. Ui, segur que per aquí hi ha pastanagues. Ai, mira-les! Aquí hi ha pastanagues, aquí hi ha pastanagues. Me'n menjo una. I si me'n menjo una altra? Però si jo tenia pastanagues aquí plantades. Què ha passat? Què heu vist vosaltres que ha passat aquí? Què ha passat? Ha vingut un conill. Ha vingut un conill o una llebre? Posa't aquí a la vora, i em vigiles les pastanagues. I si em menjo una? Que t'he vist? Ai, llebreta, llebreta! No vols pas fugir d'aquest camp? No, ni que et vegi al meu davant. Escolta, i si els gossos del rei venen? Si els gossos del rei venen, fugiré com una llebre. Doncs, i si els gossos del rei van? I els gossos del rei van, fugiré d'aquí a l'instant. Mira, així. Mira, a la 1, a la 2 i a la 7. Xiu! Tinc una llebre al camp que se'n menja les verdures, les pastanagues i els enciams. Que em podríeu deixar els gossos? Per què t'he de deixar els meus gossos? Si haguessis nascut ric, podries tindre gossos. Els gossos ara esmorzen. Nyam. Que em deixi els gossos. Que t'haig de deixar els gossos. Ara no poden vindre. Per què? Perquè estan dinant. Més pastanagues. Me'n vaig a veure el rei. Em deixaré un gos. Un dels meus gossos. Però fareu un tracte. Ai, caram. Que això pinta malament. M'ha semblat veure... Allò és un gat. No és una llebre, Ja tinc un os. Ja te pots menjar les teves pastanagues. La llebre i el Pere es van encendre la mà de bé. Cada dia, li donaven una pastanaga. I a canvi, la llebre anava menjant al mercat. Verdura fresca! No he trobat a ningú que em pugui fer un petó. Ai! Vaig conèixer gripau blau. Com un gos, com un cat, com un perro rabioso.